El govern de Camps, el govern del Partit Popular, està practicant amb l'aplicació de la llei de dependència el que es coneix com a desobediència civil. I això és molt greu. Això és molt greu perquè en democràcia que un govern practiqui la desobediència civil per a no aplicar una llei que afecta els col·lectius més vulnerables de la nostra societat és simplement se pot qualificar d'inhumà per un costat i des de luego este poble no es mereix el govern que tenim. Com molt bé deia el meu company Paco, esta llei, l'aplicació d'esta llei, la no aplicació a la nostra comunitat d'esta llei, el que afecta és a un col·lectiu humà que a banda de nombrós, a banda de suposar una part molt important de la nostra població, és el col·lectiu que pitjor ho passa. Perquè tindre una persona discapacitada en casa, tindre una persona amb malaltia mental, tindre una persona major que no es pot valdre, és per a moltes famílies una situació molt difícil i en alguns casos fins i tot dramàtica. Que ahir la societat no responga amb la solidaritat que s'espera d'una societat democràtica avançada és com a mínim injust. I per tant, els poders públics tenen l'obligació primordial de posar la cura precisament en els col·lectius socials més vulnerables, els que pitjor ho passen. Perquè la qualitat de vida d'un poble no se medeix per quantes televisors tenim en casa, sinó per quina és la qualitat de vida de les persones, sobretot aquelles que pitjors condicions tenen de partir. Evidentment, ningú, si poguera triar, triaria tindre una vida d'aquestes característiques. I per tant, la societat s'ha de volcar en ser precisament més solidària a les persones que més ho necessiten. Això des del punt de vista d'iniciativa del poble valencià, des del punt de vista d'aquells que volen governar per la majoria de gent, perquè tots tenim familiars, majors, amb problemes, discapacitats, etc. Per això, nosaltres a les Corts Valencianes anem a presentar una proposició de llei d'iniciativa molt clara, amb 9 punts, on instem al Consell de la Generalitat, en primer lloc, a abandonar la seva actitud obstruccionista, aquesta actitud que jo vos deia, que jo qualifique de desobediència civil, de resistència a aplicar a una llei que la major part dels ciutadans espanyols i espanyoles han votat en el Congrés dels Diputats a través dels seus representants. És a dir, hi ha una majoria de població que vol aquesta llei i, per tant, no aplicar-la és anar en contra del criteri de la majoria. A més, volem que la Generalitat efectivament agilitzi les valoracions pendents, que són més del 90%. Volem que s'elimini el silenci negatiu de la llei de pressupostos, que s'ha aprovat la llei de pressupostos, per el qual totes aquelles sol·licituds no contestades són automàticament denegades, quan la llei estatal el que diu és que el silenci serà positiu, és a dir, que totes aquelles sol·licituds no contestades automàticament serien positives. Això potser pot parèixer una tonteria, però no ho és. Perquè quan a tu l'administració no te contesta i el silenci és negatiu, has d'anar contra l'administració directament a batallar per aquest silenci negatiu. Però si a tu l'administració no te contesta i el silenci és positiu, tu pots anar directament als tribunals a demanar el teu dret que ja estarà complit. I entonces sí que pots anar directament a exigir el compliment d'aquest dret al que tens dret per al silenci positiu. Volem que es desenvolupi legislativament la llei 36/2006 com és a més preceptiu. Evidentment, garantir la suficiència financera. El Partit Popular té molts diners pel circuit de Fórmula 1. Això sí que se pot fer en 8 mesos. Això tècnicament sí que se pot fer en 8 mesos. I les avaluacions de les persones que pitjor ho passen en la nostra societat no se pot fer en els casos que assenyalen la llei.